Hola, alumnat i famílies, soc Juanjo Rubio, el nou director de Mestre Caballero, i ja estem així tots i totes en les bateries carregades preparant el que serà el nou curs escolar 2021-2022. I com estem preparant els projectes que vosaltres podreu desenvolupar a classe, volem demanar-vos a les famílies que orienteu i ajudeu els vostres fills i filles a triar un tema que els motive i que després puguen exposar davant dels seus companys al col·le. Vosaltres, xiquets i xiquetes, heu de pensar com presentar aquesta meravellosa idea que de segur teniu al cap. Podeu dur un mural, un dibuix, una presentació multimèdia. És per això que en cas de l'alumnat més menut necessitarà l'ajuda de les seves famílies. Les temàtiques triades són lliures, poden ser molt variades. Pot ser un animal, hi ha milers, i a cada qual més motivador. També podrien ser els dinosaures, uns éssers impressionants. Per a ésser impressionant, l'ésser humà. I si coneguem millor el seu cos? O el seu hàbitat, perquè no estudiar el nostre planeta Terra. I també estaria molt bé anar més enllà i conèixer les coses fascinants que l'univers amaga. Això està molt bé. I si fem un projecte dels astronautes per veure com és una nau espacial? Un avió, i un vaixell, i un cotxe, hi ha molts mitjans de transport amb els quals podríem aprendre molt. Sí, a tots ens encanta viatjar i conèixer distints indrets, accidents geogràfics, ecosistemes. O submergir-nos en la història i veure com es vivia la prehistòria en aquella època. O les civilitzacions que van vindre després, els egipcis, els musulmans. La veritat és que al llarg de la història han hagut èpoques meravelloses. Us imagineu viatjar a l'època medieval? També podíem fer un recorregut de les diferents cultures que hi ha en el món. Sí, i conèixer les diferents llengües que parlen. Les llengües ens faciliten viatjar i conèixer altres formes de viure. Què te pareix si fem un projecte sobre viatges, Júlia? Pues sí, me pareix molt bé. O sobre exploradors o exploradores famosos. I en cada lloc hi ha una música. Hi ha instruments de tot tipus. També podríem conèixer-los. Estaria bé saber més coses de la màgia. Mags, bruixes, conjurs, pocions... I què tal els contes clàssics? La Ventafocs, el gat en botes, Pinocho... Vos en recordeu que se li menjava una balena? El mar apareix en tantes històries. A mi m'agradaria aprofundir els sentiments i les emocions. Sí, conèixer-les és important per entendre les persones que ens envolten. Ens envolta l'art clàssic, la pintura, l'escultura, la dansa... I l'art modern, els grafitis, el cinema i la fotografia. I les notícies del dia a dia. Heu vist alguna vegada les notícies? A mi em desperten moltíssima curiositat. Estaria molt bé submergir-nos en el món de les tecnologies. Hi ha un ventall de possibilitats. I què em dieu del món dels esports? Se m'acudeixen moltes idees. Els seus esportistes i la història que els envolta. No oblidem que les matemàtiques tenen qüestions molt interessants. Càlcul, problemes, estadístiques, espais, mesures, que ens ensenyen a entendre el món. I les llengües, tant la valenciana com la castellana, tenen moltes coses per aprendre. Poesies, cançons, morfologia, gramàtica... Hi ha molt per aprendre i descobrir. I si fem algun projecte d'algun escriptor o alguna escriptora? O d'algun llibre, com Tintín, Capità Calçotets, Mafalda... Ui, sí, els còmics són superdivertits. Podeu estudiar a grans científics o científiques, o a grans inventors o inventores. Els grans protagonistes de la història. Com vosaltres, que sou els protagonistes de la vostra elecció. Siga el que siga el tema que trieu, recordeu que us ha d'agradar, ja que serà el principi d'un llarg camí que recorrerem junts, el professorat, l'alumnat i les vostres famílies. Endavant!